Conclòs el programa en directe des de Camprodon, el Patronat de Turisme Costa Brava, Girona, novament ens posa al nostre servei aquest festival de neu. És moment d'anar cap a... No t'ha agradat això? És el moment d'anar cap a les pistes de Vallter 2000, aquest dia fantàstic. I això? Us ha agradat això? Sí. Doncs ja està, bona esquiada, família. La neu en un estat immillorable a Vallter 2000. Els oients entregadíssims a la causa. I nosaltres, amb el Patronat de Turisme Costa Brava, Girona, fent el Tour Fricandó de Neu 2014.